L'any 2023, el telèfon d'emergència 112 va rebre 7.476 trucades relacionades amb casos de violència masclista, una mitjana anual de 8 trucades cada hora. Una xifra que ha augmentat considerablement respecte al 2022, quan se'n van produir 6.920, gairebé 600 trucades menys. Ja fa temps que des del 112, doncs en dies determinats, que marca el calendari, doncs sortim a explicar el que són aquestes trucades, però sobretot ho acabem fent en la finalitat del que diem abans de fer pedagogia, no? D'arribar a la societat. Que el número de trucades de violència masclista hagi crescut vol dir que hi haguen més casos de violència masclista, és un àmbit que no em pertoca a mi comentar-lo, però en tot cas sí que el que estem veient és que hi ha una major participació per part de la societat. Al Camp de Tarragona, el 112 rep 477 trucades de mitjana. L'any 2023 se'n van fer 177.670, el que representa un 0,9% més que el 2022. La majoria d'elles s'han fet per alertar alguna incidència relacionada amb la seguretat, especialment per robatoris. I és que aquest és el principal motiu dels avisos d'emergències per part de la ciutadania. Les trucades per incendis són les segones més freqüents. Els incendis a Botarell el mes d'abril i el de l'agost a la Selva del Camp i tenen molt a veure, ja que han estat aquests els episodis que han generat més trucades, juntament amb la revetlla de Sant Joan i la nit de Cap d'Any. Ja en menor percentatge es troben les que es fan per motius de trànsit. Aquestes tres modalitats han augmentat respecte al 2022 i, en canvi, s'han reduït els casos relacionats amb el civisme.